Zona Gamer amb Alberto Calatayud. Bones, continuem aquí al de Matí Mañana i com no arriba la Zona Gamer d'Alberto Calatayud. Molt bon dia, Alberto, com estàs? Molt bon dia, és començant el dilluns amb energia, clar És que sí. començant el dilluns. Per parlar de videojocs. Bueno, ens hem quedat un poquet... Ens hem quedat aquí aislats. Ens han abandonat. Bueno, mira, esta és la situació. Caterina està de vacances, Fariña se n'ha tingut que anar i Ferran tenia una gravació. Com ho veus, això? Bueno, són coses que de vegades esdevenen en una televisió. Exacte. És el dia a dia i, clar, no podem estar en directe aquí, allí i allà anant i a allà. cobrir rodes de premsa, aleshores el dia a dia fa que aquestes cosetes passen, com sempre. Com estàs, Didi? Jo, perfecte, content, tinc molta curiositat sobre la teva secció, Alberto, i a veure què tal, a veure què succeeix. Jo he de comentar que puc estar 15 minutets, perquè després també he d'anar a gravar, però... Bueno, tranquils, mos apanyarem jo i Alberto, mos sobrem i serà nos flipant. bastamos y nos sobramos. Intentaré aportar lo máximo Uy, posible. Vale. Ay, Hay spoileado. Has liqueado. Hay liqueado el nunca leak. mejor dicho. El liqueado el leak. Com vas de videojocs, tu? Comenta'm, què has Pues, jugat? Sincerament, com a jugador, malament, perquè només jugo a Minecraft i he provat alguns altres jocs. Hem de fer un server de Minecraft. Minecraft, per a mi, és un dels millors videojocs de la història és per el- la creativitat que t'ho porta, Jo que no sé de videojocs, sé que és el millor, però bueno. Tinc molts d'amics que diuen que el millor videojoc de la història podria ser perfectament Minecraft. És que jo podria ser, si no és un dels meus favorits, sens dubte crec que és el que més hores li he Sí, jo tirat. també. Sí, Minecraft és... Que té sentit. És otro rollo. I què més, Didi? No, això, que jo com a jugador no sóc molt bo perquè jugo a Minecraft principalment i després a pocs altres, però m'encanta, o m'encantava, perquè ara ja no consumeixo tant este contingut a YouTube, però m'encantava veure vídeos de Mutzka, de... Hòstia, com era? Byte Byte, bueno, vídeos crítiques de videojocs. Àlex El Capo també. I Johan. I Johan, sí. Però sí. Per què un rio de Johan? No. És per la forma de Algo ser. dels emuladors... No, no, què? Com? Pirateria? Què és això? Estàs en contra? No sé de què m'estàs parlant. Jo en contra de la pirateria? Ui, que vols que obrim amb aquest debat? No. Tenim un programa aquí. Bueno, sí, tu tens alguna preparat? La pirateria no es borrarà mai. La pirateria és és una cosa que és necessària per a la preservació dels videojocs. Li agrade o no li agrada a la gent, és així. Ara bé, ja quan entrem en temes de boicotejar el llançament d'un videojoc, piratejar-lo abans de temps, fer spoilers, això ja és el que no m'agrada, però sí que és cert que gràcies a la pirateria conservem molts jocs. Això és la meva opinió. És la més pura, sí. I que la pirateria existeix i que no pararà d'existir. No. És una cosa que és així, però bueno, va. Alberto, on mos vam quedar la setmana passada, m'ho recordes? Pues, efectivament, Caterina, quan estàvem posant a parir a la PlayStation 5 Pro, Exacte. va comentar certa coseta d'una successora d'una consola, pinxa imatge, Lo leak del leak. lo leak del leak. Ahí está, ahí tenim el Nintendo Switch 2 Massive Leak, i és que, efectivament, justament quan estàvem finalitzant el programa, o al dia següent, no recorde bé, ja es va vaticinar que estava fent-se la producció en massa a Xina de lo que seria la consola successora de la Nintendo Switch actual. A banda d'això, també molts influencers, moltes empreses relacionades amb el món dels videojocs, premsa, estaven publicant que estaven viatjant a, curiosament, la ciutat on s'ubica la seu de Nintendo Amèrica i que havien tingut reunions interessants. Per tant, podem intuir que probablement han vist cosetes. Col·laboracions, Han vist etcètera. cosetes ja, i és que això vol dir que a la Nintendo Switch 2, o com vulga que es diga la successora, no li quedarà massa per a No ser li queda anunciada. I de fet, eixa part de Joy-Cons que estem veient ahir just damunt de nosaltres, Sí. eixa part de Joy-Cons són els que, en teoria, serien, perquè s'han filtrat, no podem mostrar totes les imatges perquè igual ens tomben el vídeo, ¿vale? Sí, però si la gent busca per Twitter... Exactament. trobaran. Estan ahí, en Twitter, en Reddit i a tots els jocs. Però sí que puc dir que, de fet, hi havia uns models 3D, ¿vale? Hi ha hagut una persona que s'ha dedicat a agafar aquests models i imprimir-los en 3D
Això és una locura. I aquestes imatges sí que podem mostrar-les perquè són d'una persona en sa casa. Aquestes imatges ens mostren una idea de com seria la Nintendo Switch 2. És a dir, una persona ha agafat la imatge liquejada i a partir de la imatge liquejada Ha fet el model. ha estudiat la imatge i l'ha passat a impressora 3D. Exactament, més o Brutal, menys. no? Sí, ha sigut així. Ja hi havia un model també, però... Alberto. Fica'ns ahí dalt, ahí està. Dime. Tinc una pregunta per a tu. En quant a generacions de videoconsoles, el que hem estat veient els últims anys és que Sony, en la PlayStation i Xbox, Microsoft en la Xbox, han anat a la part. És a dir, quan una sortia automàticament l'altra. Però en canvi Nintendo va com atrasat o Així és. o a destemps. Per què és això? Sempre he tingut curiositat. Això és perquè, Nintendo, quan va arribar a la indústria en les primeres generacions de consoles, no amb la NES, que és el que molta gent pensa, sinó amb altres consoles com la Color TV Game o les Game & Watch en lo portàtil, es va impulsar i es va posar per damunt d'empreses com Atari, que estaven en aquest moment les més top. Hi va haver una crisi dels videojocs, la famosa crisi dels videojocs, a causa de, diguem-ne, el control de qualitat dels videojocs. De qualitat. Sí, perquè videojocs com ET d'Atari eren un desastre, no sé si te sona. Sí, Bàsicament, volien molts diners i publicaven el que fos, ¿vale? Que això, de fet, és una cosa que igual podríem entrar en debat, que no serà avui, de si és una cosa que està passant a dia d'avui amb la indústria amb tant quàdruple A, que es fiquen a la boca a dir molt quàdruple A, molt projecte, després deixen jocs trencats, jocs amb molta actualització. Podríem estar en la segona crisi dels videojocs? No ho sé, és un debat que podria estar ahí. Jo el cas és... respondria, però si acaso se guarda. El cas és que Nintendo... Si respon breu, pot respondre. Respon. Jo crec que potser en jocs massius sí que estem una mica en crisi, entre cometes, però actualment tenim la sort que existeixen els jocs indie, Així és. que són els que ho salven tot. El salvador de la indústria. Com se dia? Celeste? Per exemple, és un dels millors indies, no? Entenc? És un dels millors No videojocs. era Undertale el millor? A veure, jo No conec molt, però... No he jugat a Undertale, tot he que dir-ho, i més d'un ara mateix estarà posant-se les mans al cap, però Celeste he de dir que és un dels millors videojocs de plataformes que he jugat. Celeste, jo sé de gent que diu que és un dels millors videojocs que... O sigui, De què va? és un dels únics 10 de 10 de jocs que han jugat així... Bueno, dels únics no, però un dels jocs de 10 de 10. Crec que va sobre una noia que ha de recuperar la seva família o alguna cosa així per l'estil, que ha d'escalar una muntanya... Sí, escala una muntanya i la realitat és que la història... No fa spoiler, va un poc a lo que tu... és una història d'autosuperació. Vale. I realment cada persona li trau la seva lectura. Vale? Vale. Hi ha gent que diu Lo que que la mola. història tracta de superar una depressió, hi ha gent que Exacte, diu que tracta algo així. d'ansietat, hi ha gent... Cadascú trau la seva lectura, podem dir. Però bueno, que a nivell de jugabilitat i de joc filosòfic, no?, de què et fa pensar i tal, que és brutal, Sí. diuen. Sí, ho és. Sí, ho és. Tu has jugat? Tu l'has jugat? Jo no. No, a Alberto li dic, Sí, eh? jo estic dient que és un dels millors plataformes 2D que he jugat. Quina nota li fiques tu a Celeste? Buah, entre el 8 i el 9, i de fet també és supercomplicat de passar. Vull dir, té nivells fotuts. Valores la Rollo dificultat? Cuphead? No he jugat Cuphead. Vale, Està pendent d'això també. vale. Bueno, Encara, lo pela encara el vols conservar. Vale. el cas és que, efectivament, a l'època de la NES, Nintendo va salvar la indústria perquè va introduir el segell de qualitat. I això va fer que la indústria remuntara d'aquesta crisi. Però amb el mateix auge de Nintendo i de salvar la indústria, es va confiar i va fer que moltes third parties no estigueren contentes amb totes les exigències per a treure jocs a les seues consoles, i quan va aparèixer PlayStation, fruit d'una, diguem-ne, traïció, que és una cosa que també hem de comentar algun dia. Vaig dir com us ho explicaries al següent programa, si És no, que és no impossible. donarà temps, no? Mira, si vols m'ho expliquem al següent, que hi haurà més gent. Vinga, va. Fem-ho així. El cas és que, efectivament, la Nintendo 64, a pesar de ser una consola que va portar molt a la indústria dels videojocs, Sí. no va ser
top ventes perquè la Play 1 es van dur tot el cotarro. Va ser com el Van Gogh de la indústria dels videojocs, que hasta que va morir no se va valorar, diguéssim. Sí, a veure, no és tan així perquè Mario 64 és Mario 64, Banjo-Kazooie és Banjo-Kazooie, Ocarina of Time és Ocarina of Time i són Ocarina of jocs Time. que si no hagueren existit la indústria no seria com és, i això és un fet i no es Una pot negar, paja, però per l'altre costat Ocarina of tenim Final Fantasy VII, que també és com és gràcies a eixir en PlayStation, que li va donar molta més llibertat i molta més... I també tenim icònics com Crash Bandicoot, no? Que de fet el vas mencionar al programa Crash anterior. Bandicoot. I en la PlayStation 2 també es van dur tot el cotarro. Aleshores, Nintendo va decidir, amb la Wii, amb la generació de Play 3, 360 i Wii, canviar l'estratègia i apostar per la jugabilitat i no tant per la potència. I bueno, ha hagut ahí un altibajo, perquè la Wii U se va estampar un poquet. La Wii U la critiquen a saco, eh? La Wii U és una consola molt infravalorada, en la meva opinió, i algun dia reivindicaré en aquest programa també. La Wii U, jo t'ho juro que la vull defensar, però és que no és defensable, tio. No es pot defensar la Wii Però per què? U, Perquè, tio. o sigui, Jo jo he sentit moltíssim que és basura, però m'agradaria saber més No és per ni què. una Wii, ni una DS, ni una Switch. Parlarem de la Wii U. Perquè intentava ser com així, no sé com dir, més familiar, no? Més portàtil, o sigui, Sí. que poguessis connectar molts accessoris, no? Per lo que tinc entès. I no va aconseguir-ho, no? Vull dir, No exactament, perquè de fet molts dels perifèrics que estaven planejats a causa de les ventes tan roïns que va tindre no van acabar llançant-se. Per exemple, una pistola que estava planejada per a aquest doble pantalla, joc asincrònic de la televisió i el tablet o mando. Va haver moltes coses que no van acabar a eixir. Per exemple, també se planejava que pogueres jugar amb dos tablet o mandos en la mateixa consola i poder tindre varia gent. Ja parlarem de la Wii U. Hi ha matèria, sí, sí. Locura. Parlarem més a fons de la Wii U. Va, però a veure, i ara què tenim aquí, Albert? La Nintendo Switch, Alberto, perdó. la Nintendo Switch triomfa a saco Sí. i ara Saco. tenim la Nintendo Switch 2 o lo que pareix Boom! ser, ¿vale? Què tenim? Comparatives, vale. Baix de nosaltres tenim la Switch OLED, que és la de dalt, la Switch OLED actual, en comparativa en lo que seria la Switch 2. Com veiem, és un monstre en el sentit de grandària. Uau! No No és petita la Switch normal, seria una pantalla No és de... petita, la Switch normal. A la dreta tenim la comparació amb la Steam Deck. No sé si has tingut Això algú et volia conegut que preguntar. tinga la Steam Deck, vale? Però estaríem parlant de una consola amb unes dimensions pues, prou similars a les de la Steam Deck. Vale. veiem. Grandeta. Sí, és a dir, Bastant. és un poc menys portàtil, però continua sent portàtil. I també veiem a la... Bueno, es talla un poc la imatge, però a l'esquerra del tot veiem els mandos. Se pot fer així una miqueta fàcil i tot. Mira, espera't. A l'esquerra del tot veiem els mandos, no? Estem ensenyant la imatge per Ahí, vídeo. Vinga. Ahí estan els mandos, Uf. efectivament. Els mandos tenen més botonets, no sabem per a què serviran. I també veiem des de dalt, la part de dalt, els connectors i tot, veiem la mateixa ranura per a cartutxos, per lo que probablement siga retrocompatible, no ho sé. Tot això són especulacions, hasta que no isca de forma oficial no ho sabrem, però és molt interessant tot el que està així. Nintendo, per favor, anuncia-la ja. Quan creus que tardaran? Jo te dic que d'octubre no passa. D'octubre És que- no passa. Tu pensa que s'ha filtrat... Setembre-octubre. Tu pensa que s'ha filtrat? De fet, tinc aquí les especificacions, te les dic de seguida, Uau, o sigui, tindrem abans la Switch 2 que GTA 6. excepte lo que és el xip gràfic de Nvidia que està dissenyant-se tal. Per exemple, podem veure que té el triple de RAM. La Switch tenia 4, la Switch 2 té 12, ¿vale? De Uau. memòria interna, la Switch OLED tenia 6. És que lo de la Switch l'únic que és una targeta SD, és un timo. 255 gigabytes interns SSD, lo qual és molt bé. El diablazo. És que, perdoneu, RTX posa per aquí també. Ojo, La- cuidado. I hauria que veure el que dic. Tot això agafem-ho en pinces, però té molt bona pinta. S'està parlant d'una consola que de potència estaria per damunt de la PlayStation 4 Pro, quasi Uau. al nivell de la Series S, que és, diguem-ne, la que està més La per gamma davall baixa de la 5? de la Xbox, no? Ah. Perquè la Series S Vale, perdó. és el Xbox. model inferior de la Series X. O sigui, i està- més que una Play 4, però menys que una Play 5. bàsicament sí, però clar, ahí hi ha que tindre Uau. en compte que
la nova tecnologia d'NVIDIA, del DLSS que estan desenvolupant per a Switch, faria que, a pesar de que la potència bruta siga d'una PlayStation 4 Pro, com dic, un poquet més, faria que tu, si els jocs els adaptes, pogueren veure certs jocs de nova generació, inclús poder córrer aquí. Seria un milagre tècnic, Uau. però podria veure's. Tu creus que han de buscar competir contra Play en qualitat, la Switch? No. La Switch va pel seu camí, la Switch té el seu rumb, Sello? i, de fet, efectivament, és un model molt continuista i jo crec que és un encert tirar per ahí. No és la primera vegada, recordem, de Game Boy, Game Boy Color, Game Boy Advance, de Nintendo DS, 3DS, de Wii, Wii U, bueno, això no va eixir tan bé, però Sí, s'entén. està demostrat que ser continuista no té per què I ser... què pot ser lo següent després de la Switch? On creus que poden explorar Nintendo? No tinc ni idea. És que, clar, Realitat- com de realitat repent virtual? te salten una altra cosa i te trauen qualsevol cosa que no t'esperes. Chips? Realitat virtual? És Jo que pot ser una tinc ni locura. idea. Jo vull afegir una cosa, i és que crec que o sigui, ells, Nintendo se diferencia molt d'Xbox i de PlayStation. Jo crec que és lo correcte, perquè arriba un punt que PlayStation i Xbox són com ordenadors, vull dir. Sí. I o sigui, dirigint-se cap al mercat portàtil, jo crec Exacte. que és el que los fa sobreviure. És el que Perquè al sempre els ha final, anat bé. Una Play la pots reemplaçar en un PC? Una Sí. Xbox la pots reemplaçar en un PC? Però la Switch no la pots reemplaçar. També està el factor Exacte. dels exclusius, que ara Play i Xbox Però- estan traient tot en PC i Switch, bueno, Nintendo jo no la veig amb ganes de Ja. traure res en Però PC, lo dels sincerament. exclusius és per aguantar lo que no funciona, crec jo. Vull dir, és l'últim que li queda per a convèncer la gent que compren lo producte, Realment però vull sí. dir, no és factible. És que jo si crec igual, no és factible. si igual Xbox i PlayStation no optaren tant per aquests AAA macroproduccions, no caldria traure els jocs en PC per a rentabilitzar-los, ni en altres plataformes, pel simple fet de que si fem jocs menors, com fa Nintendo, no? Per exemple, enguany, hem tingut el remake de Paper Mario La Puerta Milenaria o Super Princess Peach, que tu dius, bueno, són jocs menors, vale, però són molt bons jocs al cap i a la fi, Sí, realment. sí, no fa falta invertir milions i milions per a fer un bon joc. Exacte, Està tu clar, pots igual que les traure pel·lis. un doble A o inclús també algo que es fa és prestar una IP a un estudi indie i que facin coses. Per exemple, Nintendo ho ha fet amb Metroid, a un estudi espanyol, de fet, Mercury Steam, que ha desenvolupat l'últim Metroid en 2D, Metroid Dread, i també va prestar la IP de Zelda als creadors del joc Rhythmic, i han fet un joc de Zelda Rhythmic que es diu Cadence of Hyrule. Crypt of the Necrodancer és el joc original. I ja dic, aquest tipus de coses jo crec que fan i revitalitzen la indústria i no tant macroproducció, penso jo. Però les fan perquè funciona, vull dir, si Sí. no... Què més tenim? Novetats de la Switch? Jo, perdoneu, hauria Sí, de tens sortir... d'anar. Va, Sí, tranquil, no et perquè he de preocupes. preparar el material i anar a gravar. No te pues sí. preocupes. M'ha encantat la teva secció. Ha estat Mos molt veiem, bé la Didi. xerrada Sí, m'ha d'actualitat. agradat. Sí. Quan vulguis entrar ja saps, això és casa teua. Estàs convidat, Perfecte. sempre que no hi hagi overbooking, però avui estem aquí. Avui tot Perfecte. el contrari, Alberto, tu i jo mano a mano. Però bueno, Mira, encantat vaig a i tancar mos el plano. veiem en la pròxima. Vale, Didi, moltes gràcies a tu, tio, que Ciao. vagi bé. Que vagi bé la gravació, Pues, No te perguis. novetats. de Novetats de Switch, Alberto, nosaltres continuem aquí, al Mira, matí mañana. Vinga, volia va, dur- dilluns, ànims. Efectivament. Volia dur l'últim Zelda, que surt al mercat d'aquí a no res, en Sí. setmana i poquet, però encara no estan les ressenyes disponibles. Vale. Així que t'he dut precisament un d'aixòs projectes que tal vegada penses que no és del que estàvem parlant. Justament és un joc tal vegada menor, que no va tindre macroventes, que no és un projecte amb el major pressupost del món, i és, efectivament, eixa portada Bom. que tenim aquí triple, per alguna... Sí, ho he fet perquè es vegués una miqueta més així, perquè no quedes un negre, saps? Així, És un joc que no és per a tothom, ¿vale? És un Vale. joc que, no sé si saps tu, el que és una novel·la gràfica. Una novel·la gràfica... És un gènere és que es com- compta a base de molt de text, molta narrativa, Exacte. i també té tocs de point and click, és a dir, que Vale. ens movem per els escenaris a base de... m'encanten aquests jocs. Tenen Rollo Professor Layton? més tirant a Ace Attorney. Vale. No sé si coneixes la saga. Sí. Eh, Diferents. Com sempre... Pareguts però diferents, no? Sí, exacte. Vale. Lo més important d'un joc com aquest és la trama, i és que ens conta
No facis spoilers, No, no. Si el voldré jugar i... Un estudiant de secundària és assassinat Vale. i aquest assassinat està vinculat amb una llegenda urbana d'un assassí de fa 18 anys anomenat Emio, que porta una màscara de brossa de paper somrient i una gabardina groga. I, bueno, en la història se'ns conta que l'home somrient ofereix a les noies que ploren eixa brossa de paper Vale. amb un somriure dibuixat a canvi de les seues vides. Per què? Doncs perquè així mai tornaran a plorar. Per què? Perquè duen una bossa on estan somrient i una vegada estan mortes, pues, Vale, és una vale. premissa prou túrbia, podem dir. De fet, el No, tràiler a mi el em molen tràiler estos. que es va presentar era prou turbio. És un joc per a majors de 18, algo que pensant en Nintendo, de fet, és sorprenent. sorprenent, però han apostat per ahir. I la curiositat més gorda és que aquesta franquícia no és un joc nou, sinó que és la tercera entrega d'una franquícia que és dels Uau. anys 80. Vale? Uau. És una franquícia que va tindre dues entregues a la Famicom, que és la NES de Japó, vale? I, claro, tercera entrega, de fet, de part del mateix director i part de l'equip que ja va treballar, con lo qual s'assegura que el joc estarà a l'altura dels altres. Que guai. Corregim-me una cosa, l'únic dolent que tenen aquests jocs és que només els pots jugar una vegada. No, a veure... O sí? Este Pots jugar més? Este Clar, sí, és que perquè només si- té un final, però hi ha certs jocs Ah, que vale, si sí tenen que més finals, claro. No Però- pots jugar, com però per sí que és exemple una- Bueno, s'ha ficat molt de moda veure aquella època que tots els youtubers jugaven a jocs que tenien 15.000 milions de finals. Sí, per exemple, el Detroit Become Human. Molt bé. Bueno, este és el que estava millor fet de tots, no? Però també estava lo que estava en una casa a un bosc que nevava i que hi havia criatures a una mina. No, da igual, no em sortirà, no passa res. La gent sap el que estic dient, que jugaven tots los... que eren un grup de joves que acampaven, que s'havia mort fa uns 10 anys una persona... Da igual, deixa estar. Bueno, el Beyond cas Two és... Souls? No, Beyond Two Souls Eh, és un altre grec. pot ser, Beyond Two Souls. De fet, és dels mateixos, del Detroit Become Human. Ah, sí? Però això no l'he jugat, el Beyond Two Vale. Souls. I el Detroit sí? No. No, és que estos jocs necessiten molt de temps també, tio. Això, ara quan vinga el nou PC a casa, ahí Le vamos a dar duro. ahí se ve. Ok. Pues això és una aposta Recomanable, interessant. Tenim, recomanable, de fet, no? el vídeo, per si vols fer-li una ullada, dura un minutet, Tenim lo tràiler de... de l'Emio. Vale, pues anem a mirar-lo, no? O què? Vinga. Tenim... Boom. Ahí i està, vam. ahí està. És un tràiler d'un minutet i... Un moment, estic ficant la veu. Bueno, S'hauria de sentir en teoria, eh? com dic, tenia una demo, de fet, per a qui vulga provar-la, de 3 capítols disponibles, és a dir, és una demo llargueta per a tot aquell que vulgui provar-la, i ahí veiem els menús, el point and click, la bossa de la cara somrient que comentava, i pues això, com comentava, podrem parlar amb molts personatges per buscar la informació necessària per avançar en la investigació, per la qual podrem descobrir diferents detalls del passat de la molt història, turbio, no veig? diverses plàtiques per arribar a trobar pistes i, efectivament, és un joc Prou turbio. turbio en el sentit... A veure, tampoc hi ha tantes coses, no hi ha coses de por com a tal, però sí que hi ha coses fortes, la veritat. Vale. Jo voldria provar-lo, la veritat Vale. és que jo voldria provar-lo. Així que me'l recomanes, a tots? Sí, pot estar bé. Pot estar bé. Què més? Va, anem a continuar, Albert. Molt breument. Mos queden Sí. minutets de secció. Que Parlem ràpid m'ha passat, tio. els orígens de Nintendo amb la franquícia de Mario. Vale. Tenim per aquí la imatge d'un senyor, Este es el creador exacte, de Mario Bros. este és el creador, és Mario Bros. Ui! Shigeru Miyamoto, que el va Miyamoto. crear en l'any 1981. Espera, mos ficaré al mig, va. I vull comentar que, bueno, els colors característics de Mario... Miyamoto! Els colors característics de Mario van ser escollits per les limitacions de la consola. És a dir, no hi havia per a més i, clar, el bigot, per exemple, la gorra, ho van fer tot ahí per a... Sí, que potser- Era difícil modelar la cara en una Potser NES. Mario tenia un traje blau i era pelirrojo, però no ho sabrem mai. El nom, de fet, és en honor a l'amo d'un bloc d'oficines de Nintendo d'aquella època. En el primera aparició se li va anomenar Jumpman
i aquesta primera aparició va ser a la següent imatge. Uau, Jumpman, dius? No va ser en un joc de Mario, sinó que va ser en un joc arcade molt conegut, segur que el sona la franquícia de Donkey Kong. És esta d'aquí? Sí. Vale. Donkey Kong és un joc d'esquivar barrils que va llançant Donkey Kong des de dalt i tu has de rescatar a Pauline, que és la damisela que... Ah, Pauline té... Aquí està. És eixa d'ahir. Sí, Pauline ara té... Bueno... Sí, Pauline apareix en jocs actuals. Sí, pot córrer al Mario Kart en Pauline. Exacte. Apareix en jocs actuals, s'ha rescatat aquest personatge en esta Nintendo Switch, apareix en Mario Odyssey, de fet, apareix en... Sí, m'estic jugant Mario Odyssey. Bon joc, no, Mario Odyssey? Sí, és dels millors plataformes 3D. No sabria dir-te si el millor Mario 3D, però... Una mica però Mario Galaxy. Està molt bon fet, té un molt bon control i és el millor Mario en respecte a moviments de Mario, de càmera, de tot, diria jo. Però... Jumpman, aquí està Jumpman, que li van batejar com a Mario. Aquesta història de Jumpman té un passat ocult i turbio, i és que... Bueno, el joc va triomfar, va tindre una seqüela, que és Donkey Kong 2, on, de fet, Mario era l'antagonista i tenia capturat al fill de... O sea, a Diddy Kong? Sí, i tenies que rescatar-lo i jugaves com a Donkey Kong, ¿vale? Això té una teoria de Mario antagonista. Si vols, passa a la següent imatge, no, a la següent. Vale, a veure. O sigui... Perquè podem veure una escena, la següent. No esta. La següent. Esta d'aquí. Eixa és. Podem veure una escena un poquet túrbia. Sí, també túrbia. T'agrada lo turbio, veig, eh? Bueno, Alberto? Són coses que s'han de veure, no? Espera, com sempre, ja saps que jo estic aquí fent la triple pantalla. Aquí podrem veure en una Game & Watch d'època un minijoc que venia on Donkey Kong està fent un poquet de maltractament animal, llançant-li coses a un Donkey Kong que està en un barril un poc ahí, no sé si ho veus. Sí, com a confós. Exacte. Això és... Pot ser supergran, vale? Per que la gent ho vegi millor. La teoria ens conta, és una teoria, no hi ha res confirmat de forma oficial i és normal perquè Nintendo a dia d'avui és una cosa super family friendly i més amb la saga Mario. Però la teoria diu que Donkey Kong, fart d'eixos abusos i d'eixe maltractament, captura Pauline i és ahí on esdevé el primer Donkey Kong. I per això, en el segon joc, Mario captura al seu fill. Al seu fill i tot el tinclau. O sigui que Peach no volia dir res, o sigui que Pauline és la verdadera amada de Mario. Peach ve després, vale? En la nova ruta de la saga, que és l'última foto que tenim. Per què? Doncs perquè, bueno, el lore ens conta que Mario atravessa una tuberia, de fet, perquè Mario en un primer moment era carpinter. Sí, en un primer moment Mario era carpinter, no lampista, però, bueno, li surt un treball, bueno, a banda de molts treballs, de molts jocs ha tingut, però finalment és lampista i per una tuberia arriba a lo que és el regne xampinyó, que és una premissa que se'ns conta, de fet, en la pel·lícula. Sí. I, bueno, ahí és on coneixem ja el rumb actual de la saga i no ens hem manejat massa, on tenim a la princesa Peach com a ama del regne, amb els Toads com a ciutadans d'este regne, Bowser com a principal antagonista, i és la ruta actual, s'ha netejat completament la imatge, eixa història de teoria de Mario... Donkey Kong i tal... S'ha deixat enrere, són dues sagues completament diferents. Donkey Kong té la saga Country de plataformes a dia d'avui, i Mario té també els plataformes 2D i 3D, i, bueno, però és una curiositat que està ahí. Bueno, Alberto, pues magnífic, un dia més aquí a Zona Gamer. M'encanta aquesta secció, cada dia soc més fan. Quina pena que no hagi pogut vindre més gent avui per a gaudir-la. Però, escolta, interessant, i estarem atentos a això que dius de la Switch 2. Sí, jo estarem soc el primer que està... Tu és el primer, O sigui que qualsevol cosa mos pegues una visadeta tàctica. Moltes gràcies, Alberto, per estar aquí amb nosaltres el dia d'avui. Això és tot per avui, al Dematí Mañana. Tinguéssiu un molt bon dilluns, descanseu moltíssim quan acabéssiu, perquè avui toca faena, toca tornar a la normalitat, però nosaltres demà continuem aquí al Dematí Mañana. Moltíssimes gràcies i fins demà. Adeu! Zona Gamer amb Alberto Calatayud. Dematí Mañana, el programa despertador de 21 Radio.